El barri de Sant Gervasi Bonanova estrena un nou espai d'exercicis pensats per a la gent gran. Es troba als jardins de Martí Luter. És un espai lúdic a l'aire lliure que compta amb diversos aparells pensats per mantenir la mobilitat articular, la flexibilitat i la coordinació. Com a novetat, també s'hi han incorporat exercicis de capacitat cognitiva. Està tot molt inspirat en el que serien els exercicis de fisioteràpia, de rehabilitació, de les sales de recuperació dins d'hospitals. Exercicis els han tret a l'aire lliure i els han reproduït aquí dins en els parcs. L'espai també està pensat perquè es converteixi en un punt de trobada per a la gent gran del barri. Molt interessant, sobretot per la gent gran, perquè nosaltres a casa no podem tenir, vull dir, tots aquests aparells i tot això. Està fet a l'aire lliure, i que és el que a mi m'agrada, perquè a mi no m'agrada tancar-me amb els gimnasos, veus? Sempre m'agrada l'activitat a l'aire lliure. L'accés a les instal·lacions és lliure i l'usuari escull entre els 20 exercicis diferents els que millor s'adaptin a ell. La gent gran acaba de fer més activitats, fa més esport i, per tant, nosaltres el que hem de donar és suport, donar suport a aquestes iniciatives de les persones grans que va bé que puguin mantenir-se bé de salut. Aquest és el tercer espai d'aquestes característiques que s'inaugura al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Els altres dos es troben als jardins de Vila Cecília i a la plaça de Sarrià.